Els marrecs de Salt i els saballuts de Sabadell han acompanyat els xics de Granollers a la Diada de Festa Major. És un dels dies més especials al calendari dels granollerins. A la plaça La Porxada han notat l'acompanyament de la seva ciutat, que els ha ajudat a alçar castells amplis com ara el 7 de 7 o el 5 de 7. La Diada ha anat tot el bé que podia anar. Alguns castells més macos, d'altres no tant, però sobretot el que valorem moltíssim eren les pinyes tan amples que teníem. Molta gent ha tret la camisa de l'armari, molts altres han estrenat samarreta o camisa i seguiran amb la colla. Per tant, en aquesta part de la valoració, molt contents i esperem que tot el mes de setembre sigui així. Els saballuts han aixecat l'únic castell de 8 pisos de la Diada, un 4 de 8. La colla sabadellenca ha portat a Granollers els seus castells més importants d'aquesta temporada. És una satisfacció. Han anat prou bé, prou sòlids. Jo crec que a molta gent hem pogut portar moltes camises i, per tant, fer honor a aquesta ciutat, a aquesta plaça i a la seva festa major. L'actuació dels marrecs de Salt a la Porxada ha estat la primera de la colla en tornant de vacances, un acte que serveix als de la camisa blava per començar a escalfar motors per la temporada. L'aposta ha estat per al 5 de 7 i el 4 de 7 amb agulla, dues construccions que la colla vol ampliar en futures actuacions. El 5 i el 4 amb agulla són els que estem treballant doncs, per pujar un pis més, si tot va bé, a concurs o a la nostra plaça Ubi. La Diada de Festa Major dels Xics de Granollers ha anat acompanyada per un molt bon ambient a plaça i ha finalitzat amb els pilars de les colles davant de l'Ajuntament de la ciutat.